Almoster veurà com d'aquí uns mesos es transforma la plaça del poble, la plaça de Josep Rosselló. El projecte ha estat aprovat d'aquesta mateixa setmana en el plenari del consistori amb un pressupost que ronda els 700.000 euros. Es tracta d'un projecte que va sorgir d'un concurs d'idees, on l'Ajuntament cridava a la ciutadania a posar sobre la taula idees per a millorar el poble. D'aquest concurs en va sortir el projecte de la renovació de la plaça, que és el centre neuràlgic social del municipi. Jo crec que és possiblement el projecte més emblemàtic que s'han fet els últims anys aquí al Almoster. És una plaça que és el centre neuràlgic, el centre cultural, el centre social del municipi. Hi ha l'Ateneu allí, hi ha el bar, i que per tant doncs, aquesta remodelació permetrà doncs, que tingui donar-li un aspecte doncs, digne al que és la plaça Josep Rosselló. I, evidentment, mantenint els elements com hi ha ara, doncs, els arbres, els plataners que hi ha, doncs, que cal mantenir l'estructura de plataners que hi ha. El projecte preveu l'eliminació del vial que divideix la plaça en dos, en concret la que connecta l'Avinguda Catalunya amb el carrer Quater del Sud. Així doncs, la plaça només comptaria amb un sentit de circulació. A més, també s'eliminaran els contenidors soterrats, ja que actualment el Almoster funciona amb el sistema de recollida porta a porta. I també es canviarà d'ubicació la parada de l'autobús, la qual actualment està en aquesta plaça. Aquests treballs ajudaran a guanyar un espai molt més verd i ampli per als vianants. Està previst que les obres comencin a finals d'aquest 2023 o principis de l'any vinent. De moment, el projecte ja compta amb 420.000 euros de finançament gràcies a la Diputació de Tarragona.